moltes coses. Barcelona m'ha portat tranquil·litat, la pau que necessitava en aquell moment quan vaig arribar aquí amb 19 anys, i descobrir un món, no?, ple de llibertat, un món en el qual la gent pot ser com vulgui i gaudir de la vida. Encara que també m'ha portat conèixer, no?, la realitat d'una ciutat de Barcelona que és molt oberta, que és acollidora, però l'altra cara de la Barcelona, no?, que hi ha moltes desigualtats i en la qual hi ha molta gent que pateix, com per exemple les, no, les dones treballadores de la llar i la cura, que treballen com internes, cuidant de gent en situació de gran dependència. No? Jo ho vaig viure, ara participo en una associació que hi ha 270 dones, que elles també treballen en aquestes condicions, i bueno, Barcelona m'ha portat, no?, viure i gaudir de bueno, gaudir, no sé si és la paraula correcta, viure i conèixer aquestes dues realitats, d'una Barcelona maca, oberta a tothom, acollidora, però que a la vegada no existeixen aquestes altres realitats, molt sovint amagades. Gaudir dels museus, passejar pels carrers, el passeig de Sant Joan, que és molt maco, caminar, pujar les bateries antiaèries, no sé, gaudir de la ciutat. És que Barcelona té tantes coses tan boniques que, no sé, simplement caminant pels carrers o aquí mateix al barri de Gràcia, vull dir, ja estàs gaudint de la ciutat, de les façanes que són tan maques, amb els balcons i tot això, és molt xulo.